exposició que hem fet en fons propis i que segueix una línia, que és coherent amb el que hem fet al Museu Episcopal els últims 20 anys, que és explicar el món medieval. Pràcticament tot el que hem fet de producció pròpia és a partir de les nostres col·leccions medievals, que són les que ens posicionen en el món. El primer que hem de tenir present és que aquesta exposició no va d'animals, va de persones i va de cultura. No són els animals a l'edat mitjana, sinó els animals en l'art medieval, que ens permet explicar-ho gairebé tot, amb les limitacions que comporta fer una exposició, que vol dir que parlen els objectes, és a dir, les coses que els objectes no ens permetin explicar no les expliquem. No es tracta només de posar al costat de l'altre obres que tinguin animals, sinó de una mica fer un relat. I és un relat que va de fàcil a difícil. D'alguna manera comencem amb part de la nostra col·lecció arqueològica que ens permet explicar que aquesta associació dels animals amb l'art no és exclusiva del món medieval, és pròpia de totes les cultures i també de les cultures antigues que tenim representades en la nostra col·lecció arqueològica, des del món egipci, passant pel món grecoromà, fins a coses que passen pràcticament de manera directa al món medieval, com la presència d'animals en les monedes que recordarà l'heràldica, o com els entalls o les pedres entallades amb animals, a vegades associats a sistemes simbòlics com el zodíac, que no és que passi l'ús al món medieval igual, sinó que les mateixes pedres acaben sent utilitzades pels sobirans medievals, és criticat per l'Església, però s'entén que això té propietats màgiques o té a veure amb els astres, no? Però sí que hi ha una sèrie de qüestions que són pròpies del món medieval, són exclusives del món medieval occidental, que són les que tenen a veure sobretot amb l'imaginari del cristianisme. L'ataquem, com us deia, d'una manera que comença fàcilment, animals bons i animals dolents, animals que representen Déu o s'associen a Déu i animals que representen el diable o s'associen al diable. Entre els que representen Déu hi ha, per exemple, l'anyell de Déu o el colom que representa l'Esperit Sant, n'hi ha altres que envolten a Déu o acompanyen a Déu sistemàticament, com els del tetramorf, i entre els animals dolents, sobretot, hi ha la serp o el drac, que en la cultura medieval són una mica el mateix, i que la primera aparició que fa el diable a la Bíblia és en forma de serp, la tentació del pecat original. El drac i la serp, a més, en la cultura medieval, no només devoren l'ésser humà amb la boca, sinó que el cacen amb la cua. És molt característic això perquè el diable el que fa, sobretot, és enganyar. I, per tant, t'ataca per allà on no esperes. D'aquesta primera secció, que són els animals en l'imaginari del cristianisme, i n'hem dit l'anyell de Déu i el drac de Satanàs, per fer-ho, diguem, més fàcil, hi ha dues subseccions que són imprescindibles. Una, les bèsties dels sants, perquè tots esperem trobar el sant amb el seu animal que l'acompanya, com Sant Antoni el Porquet o el drac de Sant Jordi, oi? O el drac de Santa Margarida, que tenim el frontal de Santa Margarida de Vilaseca, que ho explica, i una altra subsecció que són els bestiaris, perquè hi ha una tradició molt antiga d'associar qüestions morals en l'aspecte o a l'etologia dels animals, des d'Aristòtil i Plini, amb la història natural, però això, la mentalitat cristiana, a partir del fisiòleg al segle II o de Sant Isidor de Sevilla amb les etimologies, ho associa amb una clau cristiana moral i això acaba produint uns volums resumits que són els bestiaris. Els bestiaris són com una enciclopèdia senzilla on es descriu l'animal molt succintament i es fa una lliçó moral a partir dels animals. Per tant, l'objectiu no és tant conèixer l'animal, que també és com una petita enciclopèdia de l'època, però sobretot incidim en el coneixement moral. I això estava a totes les biblioteques, tots els intel·lectuals ho coneixien, tots els predicadors ho feien servir, el predicador li era molt fàcil predicar a través del simbolisme dels animals. I aquí n'ensenyem un de real, de cap a 1400, de l'Arxiu i Biblioteca Episcopals de Vic, passa que no té il·lustracions com la majoria de bestiaris, i és difícil de llegir, per tant al costat hi hem posat un d'interactiu, adaptant textos en català i fent les millors il·lustracions dels bestiaris medievals europeus i, per tant, doncs, aquí el podreu veure. Des d'una determinada òptica, algú es podria esperar que l'exposició s'acabés aquí, parlant del simbolisme dels animals de l'edat mitjana, bons, dolents, els que van amb els sants, que tots els coneixem, i els bestiaris. Però la cosa és més complexa, aquí és quan comencem a complicar-ho. Hi ha una altra secció dedicada als animals i la representació social. No en diem profà, perquè no volem dir que se separi estrictament del món religiós, però sí que hi ha significats que en la representació social són una mica diferents. Per exemple, hi ha un animal paradigmàtic, que en el món religiós no té una gran importància, però en el món social sí, en l'edat mitjana, que és el cavall. Li preguntes a un nen o una nena, una figura del món medieval, i et dirà un cavaller, i ja té el nom incorporat del cavall. De fet, aquí a l'exposició tenim unes sivelles de cinturó visigoda i borgonyona, que són del segle V-VI, que ja tenen cavalls
gravats, per tant són de gent de prestigi, en enterraments de prestigi, en una època en què ja la cavalleria comença a prendre una importància en el món militar, i al costat hi tenim un plafó de retaule del segle XV amb el martiri de Sant Andreu i el procònsol que el condemna va a cavall, i fa piruetes a cavall. És a dir, fixeu-vos, al segle V, al segle XV, que són els 1000 anys de l'edat mitjana, hi ha cavalls de principi a fi, oi? El cavall per la guerra, per l'exhibició de l'estatus, per la cacera. La cacera es fa amb cavalls, però també es fa amb gossos i es fa amb falcons. Per tant, tenim el tractat de falconeria de l'Arxiu Episcopal de Vic, també amb els dibuixets dels falconers. Per tant, en la representació social, des del punt de vista de l'oci nobiliari, de la presència del noble, el cavall és un animal de primer ordre. Però també el tenim reflectit en altres dimensions d'aquest àmbit de la representació social, com l'amor cortès. Els jardins del festeig estan plens d'aus del paradís, de paons, que exhibeixen les plomes, de lleons o de lleopards, que són animals de luxe exòtics que tenen els prínceps en els seus palaus, oi? O l'heràldica. L'heràldica també és plena d'animals. Animals que es trien perquè van bé per expressar el nom dels llinatges, com un cérvol per al Cervera o per al Cervelló, com el rei de Lleó, que mitjans del segle XII agafa un lleó, que és una falsa etimologia, perquè lleó ve de legio, que és una legió romana, no? Però ells ho sabien, però els era ben igual, i un lleó és un animal fort, prestigiós, noble, per tant convé a la imatge del regne. Llinatges que agafen animals que des del punt de vista religiós no serien gaire honorables, com la cabra dels Cabrera, però que convé el nom i que la van adoptar sense cap problema. Si hi hagués hagut un problema moral no l'haurien adoptat. En canvi, a l'Evangeli els bons són els anyells a la dreta de Déu i els dolents són les cabres a l'esquerra, oi? Això no generava cap problema. O bé, llinatges que adopten animals que no tenen a veure amb el seu nom, però que són animals prestigiosos com el griu. A Catalunya adopten el griu els Mir o els Conesa. Res a veure amb el nom, però el prestigi de l'animal hi intervé. Una altra secció, que es diu Formes bestials, la dediquem a explicar dues coses. La presència molt abundant de monstres, híbrids i éssers fantàstics en el món medieval, algun de positiu però la majoria negatius. La idea de l'híbrid és la barreja contra natura, el anar contra la voluntat de Déu, i per tant solen representar el mal. Bèsties, d'altra banda, que es troben en altres llocs del món, que ajuden a explicar com és el món, quin clima hi ha en altres regions. Això ho expliquen els llibres de viatges o els mapamundis medievals, que són com enciclopèdies visuals, oi? I també en aquesta secció expliquem com és que l'estètica medieval ajuda a fer una cosa molt important, que és que l'espectador medieval, l'home i la dona medievals, en el seu imaginari és tan real un gos com un basilisc i un cavall com una mantícora o un drac, o com un lleó o un elefant. Fixeu-vos que aquí hi ha animals reals, quotidians, animals reals que no han vist mai, lleons i elefants probablement, o potser algun, però segurament no n'han vist mai, i animals fantàstics, però que creuen en l'existència de tots. Perquè en parlen aquests mapamundis i aquests llibres de viatges, però també perquè l'art medieval, que no és naturalista, no és il·lusionista, sinó que és abstracte o és conceptual, crea una imatge també d'aquests animals fantàstics. El lleó, sent l'animal més present en l'heràldica, era un animal no vist en general a Occident. I tots tenim present la imatge d'un lleó medieval que no s'assembla gens a la del zoològic. Doncs bé, aquesta abstracció amb què neix l'art medieval ajuda a que siguin admeses aquestes imatges d'animals com si fossin reals. Al final de l'edat mitjana això canvia, oi? Els viatgers comencen a explicar el món d'una altra manera i la gent es malfia d'aquesta cultura tradicional, l'humanisme incideix en aquesta visió del món, no? Però l'estètica ajuda a creure en l'existència, en la presència, en la realitat d'aquests animals híbrids, no? Animals híbrids que a vegades serveixen, com la taula de Sant Miquel de Verdú que presideix la secció, per transmetre també missatges morals. Un gran Sant Miquel, un àngel elegantíssim, guapíssim, que està matant un diable que té una forma humanoide. Això passa molt també amb les formes diabòliques, perquè té un tronc, un cap i unes extremitats, però tots els elements d'aquest diable són animaloides o són monstruosos. Les potes són d'au, els cabells també venen a ser com potes d'au, com les potes de pollastre, els ulls són de felí, les orelles són de ratpenat, fins i tot els trets humans, com els pits caiguts, uns bigotis de turc, venen a ser com els dos pols a què tendeix la naturalesa humana, el desordre, la desobediència, fins i tot el diable té un ventre, un rostre en el ventre,
que vol dir que la seva intel·ligència baixa, diguem, cap a les parts baixes, oi? I això és el pol del desordre i la desobediència, i en canvi l'arcàngel és l'obediència a Déu, Miquel, qui com Déu, que és el que vol dir el seu nom, no? A més, un àngel elegantíssim, que a més, com tots els àngels, no té sexe, no planteja problemes de sexe, són els dos, com dues polaritats de l'existència humana, no? Aquesta secció també l'expliquem en un audiovisual, en què donem raó d'aquests monstres, de la posició dels monstres en el mapamundi, com que no podíem ensenyar un mapamundi medieval, doncs l'expliquem amb aquest audiovisual que introdueix aquests continguts. Hi ha una secció, la penúltima, l'última gran secció amb contingut, que ens parla d'animals que parlen. Quan parlen d'aquests animals, què volen dir? I aquí el que venim a explicar, per cloure una mica aquest discurs que ha anat de fàcil a difícil, és que el significat d'un animal en una obra d'art medieval no el podem saber amb certesa si no coneixem moltes dades sobre aquesta obra. És a dir, hem d'estudiar obra per obra, oi? Què significa un drac en un capitell? No ho sabem, potser obeeix només amb una idea de decoració, que no és la idea que avui tenim de decoració com a cosa intrascendent, com de quin color compraré les cortines perquè facin joc amb la paret, sinó que obeeix a la idea de decus, de riquesa decorativa, de prestigi que es cau a la casa de Déu, a la porta d'una església, amb un claustre, etc. No sabem si té una connotació negativa oposada amb altres capitells amb bèsties positives, o si simplement té aquesta idea de luxe, o amb una gàrgola, un drac, per exemple, d'indicar que el mal resideix a fora de l'església. A dintre hi ha la salvació, explicada amb la història de la salvació en programes iconogràfics ben trebats, i a fora, sense necessitat de travar-los tant, hi ha aquests éssers monstruosos que diuen que el mal és a fora de l'església, no? També presentem casos contradictoris, casos que aparentment semblen una cosa i després en són una altra. Un bàcul de bronze en què la voluta del bàcul té textura de pell de serp. Què hi fa una serp en un bàcul si hem dit que era l'animal arxidolent per excel·lència representació del diable? Clar, hi ha un altre passatge de l'Èxode que explica que Moisès, quan els israelites eren al desert, Déu li va ordenar de forjar una serp de bronze i penjar-la en un pal. I així els protegia contra les mossegades de les serps i dels escurçons, no? Per tant, el bisbe amb el bàcul a la mà és un nou Moisès, amb la serp de bronze. Fins i tot l'animal més dolent, en aquest cas, pel que fa al material i a l'ús de l'objecte, del bàcul, pot canviar. I pot adquirir aquí una connotació negativa. I aquí intentem explicar el context de les obres si el sabem, una cosa molt pròpia de l'art material, que és jugar amb la materialitat de les obres d'art, les qualitats materials de color, de forma de les obres d'art, i això pot incidir en el simbolisme dels animals. I l'última secció, que és de comiat, és dir les bèsties són vives. Abans a l'edat mitjana ja tenien una gran presència en la cultura i després a l'edat mitjana l'han continuat tenint fins avui. En l'art no cal dir-ho, però també en la literatura, en el cinema, en els videojocs, en moltes i moltes dimensions, una de les quals precisament és el bestiari popular i festiu. I això ho il·lustrem amb l'Àliga de Vic, una imatge de l'Àliga de Vic, que com totes les ciutats catalanes a la baixa edat mitjana tenia una àliga, està documentada, aquí a Vic es va perdre, i la gràcia d'aquí de l'Àliga de Vic és que quan el 2001 es va voler reconstruir i refer aquesta Àliga de Vic, es va fer a partir del teixit de les àligues de Sant Bernat Calbó, la casulla que era de Sant Bernat Calbó, bisbe de Vic al segle XIII, que es conserva al Museu Episcopal. Per tant, és una bèstia doblement viva. Viva perquè és viva en el patrimoni festiu i popular, en el bestiari festiu i popular, i viva perquè ha fet reviure un teixit medieval del museu. Una àliga bicèfala, un teixit andalusí del segle XII, a finals del XII, preciós, i que testimonia que les bèsties són vives en les nostres festes majors i en els nostres esdeveniments populars.